Montajes Pedro Castellano renueva su tienda ofreciendo un nuevo catálogo con grandes novedades, como las ventanas con rotura de puente térmico, toldos, mosquiteras y todo lo necesario para tu hogar. Solicita tu presupuesto gratuito. Ofrecemos financiación y los mejores precios de fábrica. Te esperamos en Vía del Esport número 43, Sant Andreu de la Barca. La Rambla de les Bòbiles ha acollit el 15è Mercat d'Intercanvi de segona mà, una iniciativa organitzada per la Regidoria de Medi Ambient de Martorell en el marc de la Setmana Europea de la Prevenció de Residus. I es tracta d'això, de donar una segona vida a aquells objectes que tenim a casa o que algú els anava a llançar perquè puguin seguir sent útils i evitem la generació de residus. L'activitat ha batut rècords superant l'aforament de les edicions anteriors. Aquest és el primer any que ocupem tota la Rambla de les Bòbiles. Són 174 parades les que estaven disponibles. Amb tots els moviments, les baixes que hi ha hagut d'última hora i els espontanis que s'han apuntat in situ en el moment, han fallat 8 espais, o sigui, han quedat lliures 8 espais. Tenim 166 paradistes. Glòria Carreras, tècnica de Medi Ambient de l'Ajuntament, ha destacat que el mercat no només fomenta l'economia circular i la reducció de residus, sinó que també crea un espai de trobada per als ciutadans, on poden donar una segona vida als objectes que ja no utilitzen. Això sí, amb certes restriccions. Productes nous, o sigui, tot ha de ser de segona mà, molt important. Ni restes d'estoc de botigues que tanquen i aleshores aprofiten aquest espai per vendre, no. Ni productes que puguin tenir un contingut bèl·lic o sexual, evidentment tot això, res. Ni objectes que procedeixin més de tipus industrial, ni que puguin ser perillosos, tampoc ni coses de menjar, perquè no podem garantir les condicions sanitàries, ni animals, només faltaria. Durant el matí, els participants han intercanviat i comprat productes com roba, llibres, joguines, petits electrodomèstics i material esportiu, tot respectant les bases de l'organització. Per participar, l'Ajuntament cedeix una taula i cadira i no s'ha de ser de Martorell. Això sí, a les inscripcions tenen prioritat els veïns i veïnes de la nostra ciutat. Un 75% de les places són ocupades pels martorellencs.